no surti d'aquí. Quedamos tú y yo, mirando el cielo, esperando una hora que no llega y que más da. Tot plegat és molt intens i ens dona tanta informació que la veritat és que t'acabes confonent. I per això, abans de res, i per després construir totes les nostres teories al voltant de la cançó, que em consta que veniu amb apunts, que s'ha fet gairebé un treball de recerca des de primera hora del matí. El grup de WhatsApp de l'equip treia fum aquest matí. Espectacular. Hi han fins a tres teories al voltant d'aquesta cançó i ens, bueno, intentarem no posar-nos d'acord, però cadascú defensarà les seves. Abans de fer això, informacions que hem de tenir en compte per entendre el context actual d'aquesta cançó i de la parella. Clar, jo crec que és imprescindible que fem un repàs del que és informació pura i dura. Més enllà de les nostres intuïcions, el que sabem que del cert ha estat així. Sobretot des de la ruptura, no? Perquè això és el que ens confon, aquests mesos de caos on no han estat junts. Al final del 2022, l'Aitana i en Sebastián Yatra van començar a sortir junts. Ens ballen molt les dates perquè van dur tota la relació amb molta discreció. Suposem que perquè la ruptura amb el Miguel Bernardo va ser traumàtica, i això sí que és teoria, perquè no hem trigat ni 30 segons a introduir teoria, perquè encara no estem en la cronologia, però jo sí que penso que l'Aitana i el Miguel pot ser que ho deixessin també per culpa del Sebastián Yatra. És que el Miguel no ens ha dit res, eh? No, mai res. Hermètic. Però la qüestió és, quan s'enfonsa el vaixell de l'amor del Sebastián i l'Aitana? Dins. Tot comença al novembre de l'any passat, 2023. El 4 de novembre és la gala dels 40 Music Awards i veiem l'Aitana amb els cabells vermells per primera vegada. Símptoma, que el món del pop vol dir de tota la vida, una ruptura. Tothom ho sap, no hi ha confusió. El 13 de novembre, l'Aitana no va al casament del germà del Sebastián Yatra, tot i que només una setmana després havia de cantar Colòmbia. Vull dir que tampoc li anava tan malament ja anar directament allà, anar al casament i després quedar-se pel concert que havia de fer a Bogotà. En comptes d'això, se'n va anar al País Basc, on sabem que va veure el Miguel Bernardo. Ja ho havien deixat? Home, no anar al casament del teu cunyat. És una mica lleig i estrany. Anar a veure el teu ex, mentrestant. Es van trobar perquè estaven com amb un grup d'amics, però bé, no sé. El 17 de novembre són els Latin Grammys. Mm-hmm. Ella punxa el dia abans de la gala a Sevilla a un Alpha House que hi van fer i ell no hi va anar. A la gala dels Latin hi va ell, però ella no. I ja es comença a parlar molt fort des de la premsa rosa d'un distanciament segons fonts properes a la parella. El 26 de novembre l'Aitana fa el famós concert a Bogotà, a Colòmbia, que és d'on és el Sebastián, i abans de cantar The Killers, una cançó que va sobre els dos, es fot a bramar. Es trenca. Totalment trencada, i diu que no està bé i que està passant uns dies molt complicats. Només dos dies després, 28 de novembre, en Sebastián confirma la ruptura, però diu que són grandes amigos de la vida. És que aquesta frase... I això que la relació no s'havia confirmat mai. Efectivament. Davant dels mitjans, penso. Mm-hmm. Però estamos los dos solteros y siempre estaremos bien. Dos dies després, l'Aitana declara també davant dels paparazzis que sempre serem grans amics i se la veu prou sencera. Mm-hmm. I, de fet, en aquest programa es comenta que creiem que es recuperarà bé. Bé, envellit fatal, perquè... No s'ha recuperat. Bé. Sí, en fi. La primera quinzena de desembre, ella fa promoció de l'Alpha Tour per la Latinoamèrica i parla de les relacions obertes, dient que li semblen bé i dient per primer cop explícitament que està soltera i reivindicant-se fins i tot com a tal, dient que mai ho havia estat i que li fa il·lusió estar-ho. Aquí sorgeixen rumors de relació amb el Rilsby, amb el Shawn Mendes, s'acaba descobrint que tot són mentides. Mentida tot. La gent molt distreta, mentida tots, però és veritat que vam passar un desembre aquí activadets pensant que l'Aitana tenia nòvios per tot arreu. Però el gener ens il·lusionem. Home, perquè al cap d'any el passa a Costa Rica amb la seva amiga i la noia que li porta tota la comunicació, li porta les xarxes, que és la germana del Biel Juster, i amb el Biel Juster també, que és on podem veure aquelles imatges d'ells dos en un bar xerrant que donaven a entendre que realment l'embolic entre tots dos era real. El 24 de gener hi ha el rumor de la relació amb l'Enzo Borgonchik. Sí. Sabem que van anar junts al teatre a Madrid. Va fer una de turisme masculí. Això és seguríssim, però no sabem. No li va agradar gens. No està confirmat que anessin a París. Això sí que ens balla. El 5 de febrer és l'aniversari del Biel i l'Aitana va al dinar de celebració, que era en petit comitè, amb molt pocs amics. Ella sabem que hi va anar. No sabem quins pensaments tenia al cap, en aquest dinar. Jo crec que en aquest dinar ja hi va anar en qualitat d'amiga. Jo crec que va ser una amistat on va haver-hi una relliscada i poc més. Però, Juliana, a tu et va arribar informació. És cert. Que deia que en Biel
ja presentava l'Aitana com a nòvia. L'altra és si ella s'hi sentia. Però jo crec que era com quan tu has vist un noi un dia i amb el grup d'amics ja dius, ai, és el meu nòvio, i set, o no, el meu marit. No feia un dia que s'havien vist, eh? No, no, no. Havia passat un mes i potser va ser un mes força intens. El tema és per dintre el cap de l'Aitana que hi circulava. Això és el que vull saber. No? Si ja estava pensant en algú altre, potser. La meva aposta és que la relació amb el Biel va ser una tonteria de no res, una relació curteta que no va tenir cap importància i que ara encara són bons amics. El 20 de febrer, en Sebastián Yatra va al podcast a Sola de la Vicky Martín i declara la seva dificultat de ser fidel després d'un any de relació. I just res, menys de 15 dies després, els primers dies de març, veiem les primeres fotos d'ells dos a Islàndia, que ara ja sabem que ja estaven gravant justament el videoclip que es va publicar ahir a la matinada. Se'ns explica que han anat a Islàndia a parlar de la seva relació. Segons fonts properes de la parella, però també et diré... Que han anat lluny a parlar. També et diré, això era segons la revista 10 Minutos, que deia que fonts properes de la parella... Això queda joc del telèfon, eh? Vull dir que nosaltres ens hi vam agafar perquè era l'únic que teníem, però clar, s'ha desmuntat. Però és veritat que ens va sorprendre moltíssim. Home, no ens esperàvem aquesta trama aquí de sobte. Només 10 dies després de les declaracions del Yatra dient jo amb una relació tan llarga després no puc ser fidel. No. Només 10 dies després, eh? Descontrolat. Molt. El 20 de març hi ha les primeres fotos de paparazzi i també per 10 minuts de tots dos entrant a casa, però encara no junts. Una cosa sobre el podcast. També seria interessant saber quan es va gravar lo del Yatra, també, eh? Perquè és veritat també que potser es va gravar fa 2 mesos i la situació era completament diferent. No sabem quin timing porta el podcast a soles. I el 9 d'abril veiem les primeres fotos d'ells dos enamoradíssims passejant per Madrid agafats de la mà. Aquesta és la línia temporal objectiva dels fets. El que acabem d'explicar ha passat i hi ha proves. Enhorabona, Juliana, perquè és la primera vegada que veig que et prens una cosa tan seriosament, eh? Sí, sí, sí. No. 7 pàgines de guió, amb un rigor. Fotos i proves, tot. Sí, sí, no hi ha cap mentida aquí. Bé, falta un minut i mig per un quart de dues del migdia. Ara posarem la cançó sencera. Són 3 minutets. És important que estigueu al cas de la lletra. La posarem sencera a Catalunya Ràdio. Podem anar parlant una mica per sobre dient fixem-nos en això. Per mi sencera és fora de lloc. No. Va sonant i l'anem comentant per sobre. Jo agrairé perquè és preciosa, eh? Des del No descarto posar-me a plorar, eh? Doncs escolta'm. Porto un abril, nois. Aquí estarem per abraçar-te. Si la sequera depengués de mi, nois... Sonríeme una vez más, pero es que soy capaz de alargar esta noche. Quédate a dormir al lado de mí. Cuéntame un poco de ti, tu dolor lo sentí. Aunque te cueste hablarlo, me lo puedes decir. En tus ojos verdes vi un poco de gris. Pásame tu abrigo, abrázame. No soy buena para el frío, ni seré. Pero esta noche contigo encontraré mi cama en tu sofá. Tota l'estona aquesta guitarra que ja havíem sentit fa uns quants dies. I veiem els primers petons aquí ja. Que nos queda tiempo juntos y olvidar que mañana despierto y no estás más. Quedamos tú y yo mirando el cielo. Paisatges d'Islàndia, un cel rugent, pantans, viatge amb cotxe. I amb aquest inici de la cançó... Esteu trepitjant el tros més bonic. Perdoneu, diuen que no fa falta veure una aurora boreal al cel d'Islàndia perquè ells mateixos s'il·luminen la vida. No, és que l'esteu destrossant. Puja, perdona. Esa luz nunca se irá. Esa luz nunca se irá, nois. És que jo estic completament destrossada. De cop i volta m'encanten junts, nois. És que clar... Hasta que me besaste, una laguna azul, unos labios rosados y tú. Y aunque tuvo un final, al final no fue culpa de nadie. Molt important. Sí. Es culpa de nadie, pero te extrañaré. Pásame tu abrigo, abrázame. No soy bueno para el frío, ni seré. Pero esta noche contigo encontraré. Ara et ve allò de l'aurora boreal que t'agrada a tu, Marta, eh? Encara no, però bé. A soñar con acudir y fantasear que nos queda tiempo juntos y olvidar que mañana despierto y no estás más. Quedamos tú y yo mirando el cielo esperando una aurora que no llega y que más da. Que no dice, no importa, tú me alumbras.
Bé, fins aquí la cançó pràcticament sencera. Mare meva, podem parlar que la cançó, purament la cançó, és preciosa. És una balada perfecta, jo penso. És una balada perfecta, sí, la guitarreta queda fantàsticament. M'encanta quan xiula en Sebastián al final, sí. I m'encanta com queden les dues veus juntes. Li veig a l'Aitana aquella veu que jo enyorava. A mi m'encanta la seva etapa de l'Alfa i tot això, però és veritat que l'enyorava molt, aquesta Aitana més trista, sí, o sí, més nostàlgica, i m'ha encantat retrobar-la. I que també és l'Aitana que ens va enamorar a Operación Triunfo, eh? Sí. Aquesta veu tan fineta, sí, tan melòdica. Que la pot trencar, també m'encanta. De veritat, és que em posaré aquesta cançó a Spotify, ja us ho dic. I com comença amb aquesta frase de l'Aitana parlada, dient, si ens equivoquem, no passa res. Un missatge claríssim, però missatge per tots nosaltres, per tota aquesta gent que els estem criticant. I una mica per ells, jo també crec, d'autoimposar-se, de dir, anem amb totes i si ens equivoquem no passa res, però ho donarem tot. I és que la frase, al final no va ser culpa de ningú, no és culpa mai de ningú, és una revelació de l'amor, o sigui, és Paulo Coelho, saps? De cop i volta és com, nois, pareu de barallar-vos. Quan el Sebastián ja... Digues. No, digues tu. No, anava a parlar dels timings de la cançó, però si tu tens un vers aquí marcat... Sí, perquè la lletra l'hem analitzada, eh? Jo, m'he traduït tota la lletra al català com per ara no llegir-la, dic jo. Mira, jo hi ha uns versos del Sebastián quan diu, explica'm una mica de tu, el teu dolor el vaig sentir, encara que et costi parlar-ho, m'ho pots dir? Compte, eh? Els teus ulls verds hi veig una mica de gris. Com volem dir, no? Que ell... ha estat qui ho ha deixat, sí, que la veu totalment destrossada. El teu dolor el vaig sentir, no parla ni del seu dolor. Ell va sentir el dolor de l'Aitana i va veure com l'Aitana estava completament trencada. És que deixar és molt complicat, no? I això ho he defensat sempre, que sempre sembla que siguis el dolent quan deixes algú, però prendre aquesta decisió sabent que l'altre es pot acabar destrossant... Clar, però per mi el tema que es demostra aquí amb aquesta cançó és que mai s'han odiat. És a dir, que en un moment de ruptura tu pots tenir aquell moment d'emprenyada, no? I de diguis, mai, doncs això que vam tenir era tot mentida i tal. I crec que l'Aitana no ha passat per aquesta fase. Però saps per què? Perdona, eh? Perquè ha durat poc la ruptura, no ha tingut temps. Ha estat perquè crec que van ser sempre molt amics. Pot ser. No, et diré una cosa. Pensa que, repassant el timing que hem fet, no han passat més de 2 mesos separats, seguríssim. Però 2 mesos poden fer-se molt llargs, també, eh? Jo crec que han estat 2 mesos, i això sí que és teoria, en què no han tallat mai el contacte, en què han seguit parlar, perquè has de pensar que ells es coneixen i tenen una relació molt intensa des que l'Aitana va sortir d'Operació Triunfo al 2018, i que tenen una amistat molt de debò que a ells també els sabia molt greu de trencar, i per això, quan van fer tots dos les declaracions de la ruptura, el que més destacaven era sempre serem grans amics. Clar, estaven d'acord. Què passa? Que quan no fas contacte zero, el més probable és que tornis a liar-te, i en el seu cas jo crec que el Sebastián va fer marxa enrere perquè se'n va adonar que havia posat la pota deixant-la. El que jo trobo molt curiós és que estem parlant d'una cançó de comiat amorós a una persona que ha estat molt important a la teva vida, però la promociones quan tornes a estar amb aquesta persona. Clar, vull dir, aquí hi ha un moment, jo entenc que hi hagi gent que li peti el cap, i fins i tot he vist comentaris de fans i de gent que ha sentit la cançó que diu, escolta'm, i si no estan junts? Desmentim-ho, sí que estan junts. Ara mateix, en aquest moment, a dia 26 d'abril del 2024, tornen a estar juntíssims. Junts a casa de la iaia del Junts, fent la promoció de la cançó, que han anat a veure un partit dels Lakers. També estan molt bé. Ara dormint, perquè estan a Los Angeles. Ara dormint, sí, a moltes hores de diferència. Diferents teories que hi ha sobre la taula, ara mateix. Els timings de la cançó i la relació. Perquè, per exemple, qui l'escriu, la cançó? Coincidim aquí? Jo crec que l'escriu l'Aitana sola, totalment trencat. Bé, amb l'ajuda de productors, etc. Per tant, etcètera, però posant dates a partir del novembre 2023. És tal quan l'Aitana l'escriu. Sí, estan soltera. Jo penso, també. Això estem d'acord. Jo no ho tinc del tot clar. És que hi ha un tall que després escoltarem d'un directe que van fer ahir els dos junts a Instagram, on hi ha una conversa entre ells dos molt ambigua sobre qui havia fet la cançó, però que l'altre s'hi volia quedar perquè no podia ser amb cap altra persona. Per mi menteixen aquí. Però bueno, que també mereixen la perdiu. Per mi està claríssim que va ser l'Aitana sola, i de fet, el famós vídeo que va penjar l'Aitana completament trencada dient fa 7 mesos que no trec música, que ja sentíem aquesta guitarreta, que jo em vaig equivocar dient que potser era que... Bé, no sé. És que jo crec que era quan just encara no havia tornat amb el Sebastián Yatra, perquè més té el cabell d'abans. Exacte, jo posaria una mica ordre en això. A veure. Ho deixen. Tardor 2023. Creiem que la compon l'Aitana. Sí. Li ensenya en Sebastián. En Sebastián decideix unir-s'hi. Tu creus que això estan deixats? Estan deixats. La cançó s'escriu deixadíssims. I li diu, mira, què tinc. I li diu, no sabem si també va ser al revés, que en Sebastián l'escriu i li ensenya l'Aitana. El cas és que ho han deixat, un ho escriu, li ensenya l'altre. Et diré una cosa, en els crèdits de Spotify, com a autor, hi figura l'Aitana. En Sebastián no hi figura com a autor. Per tant, l'escriu... Mira, doncs així m'ho deixes claríssim. L'escriu l'Aitana, li ensenya en Sebastián. En Sebastián diu, això és boníssim. Vinc, puc participar-hi. S'estimen molt, l'Aitana diu, per què no? Queden a l'estudi.
la graven, l'Aitana es posa a plorar a Llàgrima Viva, i és el vídeo que ens va ensenyar fa uns dies quan deia que trauria cançó, es reconcilien en el procés de gravació de l'estudi, et diré més, s'enamoren a l'estudi una altra vegada, amb la guitarreta, ella allí al terra agafant-se els peus, saps? Així, aquesta imatge que dius, esteu destrossats, però us estimeu molt encara. Entren a l'estudi separats i surten junts. Correcte. Mira, titular, s'enamoren cantant. S'enamoren cantant. Bueno, una mica Disney. Camp Rock 2. I atenció, perquè tornen a Islàndia a gravar el videoclip ja com a nòvios. I et diré una cosa, fixeu-vos sempre, els cabells de l'Aitana ens ho diuen tot. El vídeo on se la veu plorant és el pentinat antic, en què es veu una melena més curteta, recta, amb el serrell també recte, i el videoclip on veiem l'Aitana, els cabells, hi ha un mulet. Que és aquest pentinat més desigual, no? Amb trossos més llargs, trossos més curts, i un serrell també que és desigual. Tant, amb algunes dir... escenes de quan van anar a Islàndia a celebrar el seu 24 aniversari. Això vol dir que el rodatge, la gravació de la cançó dins de l'estudi és com a mínim de gener i febrer. Mm-hmm. El pentinat aquest, val, el mulet, se'l fa al març per la Setmana de la Moda de París. O sigui, tu creus que l'Aitana torna de Costa Rica d'aliar-se amb el Bill Juste, Sebastián, vine a l'estudi que tenim aquesta cançó, i es no foten a gravar això mentre després va la festa del Sebastián, ai, del Bill Juste. Estic en contra. Jo crec que sí. La meva teoria... Que ella, que, amb això sí que estic d'acord amb tu, que sempre van mantenir el contacte. I que ella potser volia distreure's amb altra gent, però sempre va tenir en Sebastián al cap. Clar, aquesta és una teoria, és la meva, que és la de la Marta. La meva teoria, que crec que és la mateixa que la teva i potser que la teva, Laura, és bastant semblant. El que passa és que jo sí que crec que ella fa la cançó destrossada perquè el Sebastián li ha trencat el cor completament i ella sí que no s'ho venia a venir. Perquè, a més, jo crec... Ja sé que no existeixen aquestes coses, però que el Sebastián és com l'home de la seva vida. En plan, el seu gran amor. Ella ho sent així, jo també estic d'acord. Jo això ho penso. Ella l'estima molt més que, ella. I que sempre han estat enamorada, encara que no ho sapigués, fins i tot quan estava amb el Miguel Bernardó, perquè ja tenien una amistat molt especial, que jo crec que ja passaven alguna cosa, perquè un amor així no neix d'un dia per l'altre, ja t'ho dic ara. Ah, no. I que ella escriu aquesta cançó totalment destrossada, no tallen mai el contacte amb el Sebastián, i a partir de principis de febrer és quan comencen a sortir oficialment junts una altra vegada. Es reconcilien. Escriuen, efectivament, es reconcilien, escriuen la... O sigui, el Sebastián escriu la seva part de la cançó. Modifiquen la cançó original. No, jo la modifiquen no una mica, jo crec. Jo sí que estic amb la Juliana. Jo penso que aquesta cançó no la pots escriure quan t'has reconciliat amb algú. Perquè és que és tan autèntic, es veu tan pur el dolor de ruptura, que penso que és que s'ha d'haver escrit en una ruptura. Però és que jo no crec que puguin ser tan moderns com per tancar-se a l'estudi un cop ja s'ho han deixat dient anem a fer una cançó de que ja ho hem deixat. Jo crec que no, jo crec que tornen a estar junts quan fan aquesta cançó. I en el vídeo on veiem l'Aitana trencada és quan encara ella es pensava que trauria aquesta cançó sola. I quan es reconcilia amb el Sebastián, diu, escolta, la traiem junts i serà un bombazo. I sobretot el motiu pel qual la treuen junts, i això és el més important per mi, és que en aquest procés de tornar a estar plegats, decideixen agafar ells les regles, les rengles... Com es diu això? Regnes. Regnes del relat, i decideixen que volen controlar ells la narrativa i que no volen que la premsa del cor sigui qui mana amb el, sobre la seva relació, i que si algú ha de treure rèdit seran ells, i per això se'n van a Islàndia de seguida a gravar la relació. Tinc una teoria sobre això també. A mi això em sembla bé, això d'agafar les regnes de, del relat mediàtic i de la premsa rosa. Ara, també en aquest moment d'agafar les regnes, jo no sé fins a quin punt. Aquí començo a posar-me paper de plata al cap, que algú me'l passi, sisplau. Aquí en tenim molt, vull dir que pots anar fent. Hi va haver certa mentida amb el tema de que ho havien deixat i que no s'estiguessin plantejant, perquè també tots dos ho van parlar en diferents podcasts, el tema de tenir una relació oberta, i pel fet de que la gent no els anés a demanar més explicacions sobre això, ni preguntes, ni que hi hagués d'haver cap tipus de repercussió mediàtica, van dir, fem que ho deixem, amics, ara, després, diumenge, al vespre, a casa meva. Uf. I llavors és quan tot es va treballar plata, molt paper de plata. No? Sí, és que s'està gastant el paper de plata. És que no puc entendre com poden reconciliar-se de manera tan intensa i tan ràpida com per de cop i volta estar tancats en un estudi gravant una cançó. Perquè per mi no s'ha perdut mai la relació. Marta, que no s'han arribat a odiar. Mai. Estaven tristos. Però si no t'odies, ho van deixar, folles. Ho van deixar enamorats. Clar, és que jo crec que han seguit follant. Jo però llavors és una relació oberta amb el nom que vulguis. Home, si no ho parles no és una relació oberta. Jo crec que va haver-hi una ruptura explícita. I a més, això se sap i per... No pots estar així de destrossada, aquesta. Aquestes llàgrimes de l'Aitana feien olor de ruptura. I és que només feien olor d'això. I ens consta que els seus pares també estaven molt enfadats justament perquè va ser una ruptura que, a més, l'Aitana no es venia a venir d'un dia per l'altre, una mica, de que de sobte al Sebastián se li va girar i va dir esto tiene que acabar, i de sobte l'Aitana va quedar totalment destrossada, però com que van seguir el contacte, jo no em refereixo només a enviar-se WhatsApp, jo em refereixo a quedar... Han dormit junts, han dormit junts. Però això em fa pensar que tot això no ho hem vist, i ell sempre sembla que ho puguem veure tot del que passa de la seva vida. Llavors, si a partir del març comencem a veure fotos de paparazzi,
comencem a veure coses és perquè ells decideixen explícitament que volen ser vistos. Exacte, però per mi això no obeeix a una estratègia de màrqueting només. No. Per mi tampoc. Són les dues coses. Crec que volen demostrar al món que van de debò. Perquè si és que jo m'he posat a mirar i analitzar els comentaris que té l'Aitana els seus últims 6 posts a Instagram, que són sobre la cançó, i per tant, confirmant aquesta tornada i reconciliació amb Sebastián Yatra, és que la majoria, el 90%, és de gent dient-li, Aitana, surt d'aquí. Aitana, que no veus que et farà mal. Aitana, que em pensava que ho havia superat. I fins i tot en Sebastián en comenta alguns, comenta els macos. Comenta els macos, posant un cor, posant... Teníeu ganes que sortís però una música, no? Però no li agrada la relació. Però, però la gent està boja, també. Ells ho estan llegint tot? I ells saben que tenen l'opinió pública en contra. I llavors què volen fer? Doncs dir, no, nois, és que va de debò la nostra història. Jo estic a favor, però hi ha de pas també amb el que dèiem, no? Controlar el relat. I això és que és molt escola Rosalía i Rau Alejandro, que en realitat la premsa rosa es parlava d'ells, però molt menys, perquè com que, si ja ho expliques tot tu, des del principi, i et quedes tu els titulars, tu les notícies, la premsa rosa pot parlar... No és una estratègia inicial, però s'aprofiten de l'altaveu. A diferència del que va passar amb la Rosalía i en Rau Alejandro, que sí que ens van ensenyar fotos junts durant tota la relació i no teníem problemes en fer entrevistes parlant tots dos, en el cas de l'Aitana i en Sebastián, en l'any que van estar junts, no vam tenir cap tipus de confirmació. Tot el que teníem era algun robat d'algun paparazzi que els havia vist junts en un vaixell fent-se un petó. Jo també crec que han escarmentat. La diferència és que en aquest videoclip, que no n'hem parlat gaire, de Cureiri, d'aquesta nova cançó, els veiem fent-se petons, els veiem fent-se carícies, els veiem amb una intimitat que a mi fins i tot m'ha xocat moltíssim. Mai els havíem vist d'aquesta manera, i jo penso que no estan actuant. És a dir, que és com el tipus de relació que tenen, ens l'estan ensenyant, i al final de tot, a la part dels crèdits, ens ensenyen vídeos de la vegada que van ser a Islàndia l'any passat, per l'aniversari de l'Aitana, quan encara estaven junts, dient, i escolta'm, i això, aquí vas estar amb la teva família, no? Sí, no sé què, em pots fer una foto? No, t'estic fent un vídeo aquí, en aquestes cascades. Sí. I se'ls veu amb aquesta puresa de la relació d'ahir, de l'amor del primer any. Ens han volgut ensenyar moltes coses i a mi m'ha xocat perquè eren una parella molt hermètica. Què ha canviat aquí? No, que sí, que volen que la gent se'ls prengui en sèrio i volen en aquesta nova etapa de la relació... És que, ojo, que el distanciament aquest i la crisi aquesta que han tingut, que ha durat 2 mesos i pico, no fos també per culpa de la premsa, eh? En el sentit de molta pressió mediàtica, no saber com gestionar-ho... Per mi s'han tret un pes a sobre. Mira, saps què? Ho ensenyem tot, deixeu-nos en pau... I ja està. L'Aitana ha vist que no li funciona fer veure que no parla de la seva vida privada i ha dit, tornem a el que vam fer ja amb el Miguel, que és directament treballar junts explícitament. I així ens deixaran en pau. Però s'haurà de veure quines declaracions fan a partir d'ara, perquè clar, aquest videoclip ha sortit avui i ara aniran a tot de premsa i a tot de podcast on se'ls demanarà pel tema, i a mi m'agradarà veure si l'Aitana de cop i volta canvia radicalment de discurs i ja no fa mai més aquella amàguda, jo no hablo de mi vida privada, ja lo sabéis, chicos, jaja, sent la més maja, però la més hermètica, i comencen a explicar què ha passat durant aquests 2 mesos. Ahir, al tall del directe d'Instagram, deien que explicarien coses. Ah, jo tinc moltes ganes de sentir la promo. Abans, per això, voleu... No sé si, Mariví, tens la cinta d'atenció preparada? Hòstia. La necessito, sí. Perquè tinc detalls de com està actualment la relació entre en Sebastián Yatra i el seu sogre. Ai. M'interessa tantíssim. El pare de l'Aitana. El que sabíem i havíem llegit a la revista 10 Minutos i també pel que deien periodistes com la Laura Fa és que els pares de l'Aitana estaven preocupats per ella. Sí. Perquè va passar molt malament a la ruptura, ja ho va dir la Juliana, i perquè en Sebastián no els transmetia gaire seguretat per aquelles declaracions sobre la fidelitat. Doncs bé, tenim novetats. Ai, per favor. I ara el... que anava tot bé. Ningú ha dit el contrari. Ah, el titular és que Sebastián Yatra i el pare de l'Aitana es porten bé. Com a mínim públicament. Bueno, i llavors la pregunta és, com ho saps, Marta? Com tens accés a aquesta informació? Doncs, nois, tot és públic, eh? Dilluns passat, quan l'Aitana va publicar l'avançament de la cançó al seu Instagram, i vam descobrir que seria la col·laboració amb en Sebastián, el seu pare va escriure-li un comentari que deia de les cançons més boniques que he escoltat. Impossible no emocionar-se. Molta resposta aquí dels fans de l'Aitana, però també d'en Sebastián Yatra amb el tic blau, per tant, el compte d'ell oficial. Sí. Que li pregunta al pare de l'Aitana, quan vas escoltar-la? I l'emoji de la cara avergonyida tapant-se els ulls. Fora de lloc per mi. Posem emojis amb els sogres, però vosaltres mateixos. I atenció, perquè tenim resposta del pare de l'Aitana al comentari d'en Sebastián. L'he escoltat tantes vegades que ja ni me'n recordo quan va ser. I l'emoji aquell que mira com de reull, vacilons. Sí. És que què són aquests emojis, sí, aquest intercanvi? Tenen una cunyeta... Mira,
han confós l'Instagram amb el WhatsApp. Jo crec que aquests missatges són completament conscients. Està tot calculat, clar, clar, l'estratègia d'aquesta tornada. Però clarament també ens volen donar un missatge, no, a la família de l'Aitana, i és que, filla, aquí estem per tu. Te l'estimen. Sí. A més, com que és filla única, sempre li han donat full suport amb tot i amb això, sí, també. Sí, sí. A mi em costa estimar-me aquesta parella, eh? I mira que el vídeo m'ha encantat, i m'encanta la també, cançó. Però com que estimen l'Aitana, s'estan esforçant a que els hi caigui bé, Sebastián, com s'ha fet tota la vida. Aquí hi ha una cosa que comentàvem aquest matí tots nosaltres, que és fins a quin punt la relació entre Sebastián Yatra i Aitana és una relació de poder. A mi és una cosa que em preocupa perquè no l'havia acabat de detectar i quan ho heu començat a dir, crec que us he comprat força el discurs, que és que al final ells dos es van conèixer quan l'Aitana va sortir d'OT 2017 amb 18 anys, ell ja era un artista reconegut internacionalment, que li va fer una mica de gràcia, després van començar a col·laborar, van veure's molt a La Voz, perquè estaven a La Voz Kids com de coach, allà van coincidir moltíssim, es van convertir en amics allà, i és veritat que ell era molt més famós que ella en aquell moment. I ell li va fer com una mica de mentor, no? Sí. D'acompanyar-la també a fer-se coneguda a Llatinoamèrica, li va ensenyar un munt de coses que segurament ella no coneixia, van anar a gravar a Los Angeles, llavors, clar, per molt que això amb el temps es vagi dilatant, doncs perquè ella també es va fent gran i en té 24 o 25 i les coses es van rebaixant, quan tu coneixes a una persona amb aquestes circumstàncies, fins a quin punt tu pots diluir aquesta submissió que hi ha des del principi i aquest sotmetre's al poder correcte de l'altre? Llavors, jo amb això estic a favor. Crec que per l'Aitana sempre serà molt important el que pensin Sebastián. És a dir, que no podrà fer un pas sense consultar-li. Això que he fet està bé? T'agrada? Jo també ho crec. I crec que, però també crec que és perquè aquesta amistat rara que han tingut des de fa tant de temps. És que es creen unes dependències aquí quan per hi ha això també hi ha amistat. És que hi és tot aquí, eh? Que ell té sí la paella pel mànec, a mi això és el que em fa patir. I ella està enganxant més enamorada. Per mi, sí. Mao, eh? Per mi sí. Per tant, tenim relació per temps? O això pot tornar a trontollar d'aquí 3 jo mesos? Crec... Jo crec que l'Aitana estarà... Jo crec que hi haurà pedrusco, mira què et dic. Jo, és que jo crec que l'Aitana estarà sí, molt... Ara. És a dir, si ho deixen, jo crec que l'Aitana sempre tindrà... Serà... Saps el que comentem sempre al programa? Que tothom té un exnòvio, que si et truca ho deixes tot. Sí. Són la teva, ja sap, no, amors curts, són amors curts, normalment. Amors que han durat no poquet. O no. Escolta, això cadascú té el seu. Tothom té com aquell noi o aquella història i clarament tota ella ho deixarà tot pel Sebastián sempre que calgui. A les últimes hores, què han dit ells? Perquè els hem sentit parlar. Sí, han anat fent promoció de l'estrena d'aquest single i hi ha hagut un moment on sortien en una casa familiar amb una dona que no hem acabat de saber si era una tieta o qui era del Sebastián Yatra, perquè no és ni la mare ni l'àvia, que l'ajudava doncs, a anunciar aquest llançament. ¿Qué voy a decir? Sí. No, cariño, yo qué voy a... Yo qué tengo... Hoy sale Akurey. Ah, ya. Hoy sale Akurey. Bien. Ei, contando los minutos para Cureiri. Molt contents. L'Aitana també era en aquesta mateixa casa, perquè els veiem poc després en unes fotos que pengen amb la mateixa roba, el mateix fons, tot. Per tant, l'Aitana, bona relació amb la família del Sebastián, també. És recíproc. Sí, sí. Uh-huh. Com no estima l'Aitana, també, d'altra banda. És veritat, és impossible. Sí, sí. I tots dos van decidir fer un directe just després del llançament, on hi havia aquesta confusió que dèiem sobre l'origen de la cançó. Uh-huh. Muchísimo de que era una canción que... Bueno, era una canción que iba a ser para mí y como le gusta tanto a Sebastián también, fue como... Pues está ahí, no, iba a ser para ti. No, empezamos a escribir una canción. Empezamos a escribir una canción y no dijimos para quién era. ¿Cuánta tonteria? ¿Cuánta tonteria? En el millor moment de la relació. I ens estan mentint. Però ens estan mentint. No volen fer evident. No, però ens donen la raó que és una cançó de l'Aitana. Era per algú, li va ensenyar i li va agradar i ens hi va sumar. L'única cosa que ens balla aquí és si la Marta té raó i això va ser durant la ruptura o si ja s'havien reconciliat. Sí, exacte. Ai, que tens el punt que no ens n'acaben d'aclarir. O si no ho havien deixat mai, que també és una mica el meu punt. No hi ha prou paper de plata per tu, no, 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 no. La qüestió és que els hi pela tot el que dèiem ara. Ells volen dominar el relat mediàtic i una prova més d'aquesta nova etapa de passotisme total d'aquesta parella és que enmig de la promo de Cureiri acaba de sortir la cançó. Ells se'n van anar junts a un partit dels Lakers i fent stories allà al mig de tota la promoció. A primera fila, sí, agafant-se així una mica de l'espatlla, novíssims, vaja. Els hi és igual tot, ja. Estan completament desatats. Mira, si són feliços, escolta'm. Com va dir la iaia de la Rosalia. Exacte. Aquesta vida és molt complicada, però mira, cari. Si tu ets feliç, ara. Jo també.